Hola, com estan? Benvinguts a una nova edició de la Setmana de la DIP, en concret la que fa ja 25. Així anem a contar-los tot el que ha succeït al llarg d'esta setmana corresponent a esta institució, la casa de tots els valencians. Els convidem a que passen i aguaiten. Sumari i comencem. La Diputació de València augmenta el pla de lluita contra la sequera amb 2 milions d'euros més. Amb esta iniciativa, els ajuntaments podran presentar projectes per una millor distribució de l'aigua i de la gestió dels recursos hídrics. La Ribera millorarà els seus espais educatius municipals amb la inversió de quasi 2,5 milions d'euros de la Diputació de València per al període 2018-2019. La xarxa de municipis contra la violència de gènere difon el seu reglament per les comarques valencianes. El nombre d'ajuntaments implicats en la lluita contra aquesta xacra social s'incrementa cada vegada més. L'edició número 42 del certamen de bandes de la Diputació s'ha celebrat al Palau de la Música de València amb una cita que enguany ha reunit 13 bandes i quasi 600 músics valencians. La banda de Godelleta ha sigut la guanyadora de la secció especial i del major guardó que s'entrega al certamen. La gestió de l'aigua i la millora de la seva distribució són un dels objectius de l'equip de govern de la Diputació de València. Esta setmana el president Jorge Rodríguez ha anunciat que el pla bianual contra la sequera encara es reforçarà més amb l'augment de 2 milions d'euros. L'aigua és un bé escàs i s'han de posar tots els mitjans possibles per evitar el seu malbaratament. La Diputació de València, dins de les seues competències, ha ampliat la dotació del Pla Bianual contra la sequera, que passa de 4 a més de 6 milions d'euros. Des de la Diputació de València, com sabeu, no tenim competències en matèria d'agricultura, però jo crec que sí que tenim competències en una qüestió que és bàsica, que és cuidar un bé tan escàs com és l'aigua. En aquest cas, nosaltres sí que tenim una competència molt directa a través de l'àrea que dirigeix el diputat Boró Femenia sobre l'aigua de caràcter urbà, de tal forma que el que hem ficat en marxa és un pla de lluita contra la sequera, un pla mitjançant el qual el que volem és millorar tant els dipòsits com tot el que és la xarxa de distribució de l'aigua potable municipal per intentar perdre el mínim d'aigua des de l'aqüífer i fins als grifos de la gent. El president de la Diputació de València ha fet aquest important anunci en el tradicional acte de la solta d'aigües a Sueca, un acte que inaugura la temporada de reg i que ha reunit a nombroses personalitats en la Casa dels Canos, seu de la comunitat de regants de Sueca. Un acte molt entranyable, molt bonic, a més en una zona d'una bellesa incomparable, i a més que serveix molt per ficar en valor un sector estratègic de l'economia valenciana com és l'agricultura. Jo crec que l'agricultura no és un sector més. El bon ús de l'aigua és una de les línies per les quals aposta la institució provincial i per això posa a l'abast dels municipis tots els recursos possibles. Les dues riberes, la Ribera Alta i la Ribera Baixa, percebran entre 2018 i 2019 una inversió de vora 2,5 milions d'euros de la Diputació per a la millora i condicionament dels espais educatius municipals. Aquestes inversions es realitzaran a través del nou Pla de Millora d'Espais Educatius Municipals. A la capital de la Ribera Alta, la vicepresidenta Maria Josepa Amigó ha presentat els dos programes d'inversions en educació pública. Una inversió de vora 2,5 milions d'euros de la Diputació que percebran la Ribera Alta i la Ribera Baixa entre 2018 i 2019 per a la millora i condicionament dels espais educatius municipals. Estem encantats perquè en aquest any 2018 i 2019 seran 16 milions d'euros el que invertirem en aquests plans, que si els sumem als que ja vam invertir en l'any 2010 es farà un total de 23 milions d'euros que s'invertiran en educació des de la Diputació. Les inversions se realitzaran a través del nou Pla de Millora d'Espais Educatius Municipals bianual i del Pla Municipal de Manteniment d'Escoles que s'executarà enguany. A la presentació en l'Ajuntament d'Alzira, Amigó ha estat acompanyada per l'alcalde Diego Gómez i una gran representació d'alcaldesses i alcaldes de les dues comarques. Dic que això és important, que la Diputació estiga al costat dels municipis, no sols dels grans, sinó també dels xicotets, en la línia d'actuació de donar de forma resposta a les necessitats de la nostra ciutadania, però sobretot les respostes en l'àmbit educatiu. Jo crec que és molt important que tinguem ateses les necessitats educatives dels xiquets i xiquetes que són ciutadans del present i ciutadans del futur. Amb els dos programes d'inversions, tant les escoletes infantils com els conservatoris musicals i els centres de formació per a adults de les dues comarques podran realitzar obres de condicionament i millora de les seues infraestructures.
La lluita contra la violència masclista és una tasca de tots, però necessita l'impuls de les institucions. La Diputació de València ha creat la xarxa de municipis contra la violència de gènere, una iniciativa que inclou cada vegada la presència de més ajuntaments i que s'està explicant per les nostres comarques. La xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere ha sigut presentada a la Vall d'Albaida en un acte que ha comptat amb la presència del president de la Diputació, Jorge Rodríguez, i la fiscal de violència de gènere i portaveu de la Fiscalia de València, Susana Gisbert. Una xarxa de municipis contra la violència de gènere que el que ens permeta és dues coses. En primer lloc, ficar en comú les bones pràctiques i també poder generar una línia exclusiva de finançament per a aquells municipis que tenen una especial sensibilitat en aquesta matèria. En l'acte es va destacar la importància de treballar en conjunt totes les institucions i actors socials com l'única manera de posar fi a esta xacra social. Nuestra obligación es trabajar de un modo global y conocer por lo menos a dónde llamar por teléfono, que parece una tontería, pero cuando te encuentras con un domingo, con una señora a las 8 de la tarde, con los niños que no sabes qué hacer, por lo menos saber a dónde llamar. Y al revés, ¿no? Si va a un centro, va a la policía o lo demás, que sepan. Y yo creo que lo importante realmente es trabajar en este sentido global. La fiscal també ha destacat que quan un cas aplega els jutjats és un fracàs del sistema i que prevenir i educar és responsabilitat de tots. Per la seva part, Rodríguez ha recordat als alcaldes i alcaldesses presents que encara compten amb temps per a presentar les sol·licituds per adherir-se a aquesta xarxa pionera en Espanya i que el finançament d'aquesta aplegarà al mes de juny. El Palau de la Música ha acollit els concerts de les bandes que han participat al certamen de la Diputació. Enguany el concurs provincial ha celebrat la seva edició número 42 amb un programa de concerts en el qual 13 bandes han competit per fer-se amb el premi de cada una de les 5 seccions del certamen. La Unió Musical de Godelleta ha sigut la vencedora del major premi del certamen amb la seva participació a la secció especial del festival. Els 110 membres de la Unió Musical de Godelleta han sigut proclamats vencedors de la secció especial del certamen de bandes de la Diputació que s'ha celebrat al Palau de la Música de València. La 42 edició del certamen ha comptat amb la participació de 13 bandes que durant 2 dies s'han trobat en una de les cites musicals més importants de l'any. El diputat Xavier Rius ha explicat la importància que té valorar el gran patrimoni que representen les bandes i la música valencianes. Centenars de milers de valencians i valencianes que estan vinculades de forma directa o indirecta amb les bandes de música. Si això l'afegixes les colles de dolçainers i tabaleters, si això l'afegixes els cantautors, els grups de música, vull dir, és que així mous un arbre i cauen 3 músics. Vull dir, entonces, si nosaltres tenim aquesta riquesa, anem a explotar-la. La Societat Musical La Lira Fontiguerense ha sigut la guanyadora de la secció primera del certamen, seguida per la Societat Musical La Paz de Siete Aguas, que ha vençut a la segona secció del concurs. En quant a les seccions tercera i quarta, la Unió Musical de Gueruela s'ha endut el guardó de la tercera secció, mentre que l'Associació Artístic Musical Sant Blai de Potries ha vençut en la secció quarta del certamen. Aldaia ha inaugurat esta setmana la primera trobada musical i gastronòmica para la orelleta. El primer acte va ser la presentació d'un llibre i un CD en els quals es recullen les cançons tradicionals que formen part de la memòria col·lectiva aldaiera. El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, ha participat, junt amb l'alcalde d'Aldaia, Guillermo Luján, en la inauguració de la primera trobada musical i gastronòmica del municipi. És una trobada de recuperació de la música del nostre poble i recuperació de la gastronomia. Ho estic dient tots els dies, al final de cada un dels actes provarem una degustació de 3 plats típics del nostre poble. La sopa, orelletes i pimentó amb tonyina. Per tant, vos convido a tots a que es quedeu i sobretot a disfrutar de la música, de la tradició i de la recuperació del nostre poble. En el marc d'aquesta trobada s'ha presentat el llibre Música tradicional d'Aldaia,
un llibre essencial per a fer perdurar la memòria col·lectiva, motiu pel qual ha estat subvencionat amb fons provincials. I per tant, per a nosaltres des de la Diputació, el poder contribuir tant a que Aldaia celebre aquestes primeres jornades com a recuperar la nostra memòria és algo essencial. D'ahir que des de la Diputació vam voler des del primer moment estar al costat d'aquest projecte en el moment en què l'alcalde ens el va presentar. Amb aquestes subvencions, la Corporació Provincial segueix protegint el patrimoni cultural valencià. Mentrestant, a Aldaia, el programa de la seva trobada es perllongarà fins al diumenge, amb actuacions de grups de danses, presentació de discos i moltes coses més. La vicepresidenta de la Diputació, Maria Josep Amigo, ha visitat la localitat de Museros i ha pogut comprovar, acompanyada per l'alcaldessa Cristina Civera, com el municipi de l'Horta Nord ha invertit els fons que ha percebut dels plans provincials de la corporació. Amb aquestes ajudes, tant el Col·legi d'Infantil i Primària com l'Escoleta Municipal podran millorar les seues condicions i oferir uns espais més adequats als alumnes. La Diputació de València continua la seva aposta pel municipalisme. Gràcies a l'impuls econòmic realitzat durant aquesta legislatura, localitats valencianes com Museros estan vivint una remodelació de les seues instal·lacions públiques amb l'objectiu de millorar el benestar de tots els seus ciutadans. L'equip de govern no ha reparat en invertir en la millora d'aquestes instal·lacions per potenciar també la utilització d'aquest espai i també per potenciar, que ens ha agradat moltíssim, que així ens ho han dit, un esport tan valencià com és la pilota valenciana. Si a Museros tenen gent professional i una de les maneres de poder potenciar-lo era millorar les instal·lacions. En el cas d'esta localitat de l'Horta Nord, les obres finançades han recaigut en l'àmbit esportiu i educatiu, i és que Museros és un municipi amb molt arrelament a la tradicional pilota valenciana. Estava un frontó de molts anys, en un frontis que la pilota es perdia, que no rebotava bé, i vam invertir ahí. Respecte a l'àrea d'educació, Museros també ha pogut comptar amb el suport de la Corporació Municipal gràcies a la seva participació en el Pla de Manteniment d'Escoles Valencianes. I tenen la sort també de que en este pla de manteniment d'escoles que varen presentar aquesta mateixa setmana el conseller Marçà i jo mateixa, rebran 190.000 euros per a l'escola i rebran també 38.000 euros per a millorar la instal·lació de l'escoleta municipal. L'equip de govern de Museros, encapçalat per la seva alcaldessa, assegura estar molt content amb l'actuació de la Diputació de València. Des del municipi destaquen els criteris objectius de la institució a l'hora de concedir unes ajudes que no solament milloren les instal·lacions de la localitat, sinó també la vida de cadascun dels seus habitants. Els alumnes del Col·legi Públic Camp de Túria de Riba-roja han estrenat una coberta per a la seva pista poliesportiva. L'obra s'inclou dins del pla de subvencions de la Diputació de València, que fins ara ha invertit prop de 2 milions d'euros en esta localitat en el que portem de legislatura. El Col·legi Camp de Túria de Riba-roja ja gaudeix de la nova coberta per a la pista esportiva. Una actuació que ha comptat amb l'ajuda de la Diputació de València amb una subvenció de 75.000 euros que permetrà practicar esport davant qualsevol inclemència meteorològica. El president ha destacat les ajudes que es faran des de la Diputació en el municipi. En apenas 2 anys de govern hem fet arribar al voltant de 2 milions d'euros en inversió i són més de 800.000, en concret 870.000 euros, el que arribarà a Riba-roja al llarg de l'any 2018 a través dels diversos plans de la Diputació. El president Jorge Rodríguez ha visitat les instal·lacions junt a la diputada d'Educació Mercedes Berenguer, la diputada Mari Carmen Contellers i l'alcalde de Riba-roja de Túria, Robert Raga. Avui és la resposta a tots els xiquets que estan a l'ombra, escoltant, jugant, gaudint, perquè tot això és per ells. L'importància són els xiquets i xiquetes que venen així al col·le a formar-se, a educar-se en l'escola pública. Un pati cobert ple de xiquets i xiquetes acompanyats dels seus educadors i la directora del CEI Camp de Túria, Mònica Ronda, qui han mostrat la seva satisfacció per fer realitat aquesta inversió. Els nanos estan encantadíssims, sols volen que vindre així i volen que també facin l'altra pista igual que esta. És una zona on fa sombra, s'està molt bé y s'ho passem molt bé jugant així. Es muy chula porque nunca hemos tenido una sombra y ahora es como una cosa nueva para nosotros. Les trobades d'escoles en valencià arriben a l'Horta Sud. A esta festa per la nostra llengua va assistir la vicepresidenta de la Diputació, Maria Josep Amigo, per mostrar el seu suport a tota la comunitat educativa que tant ha fet els últims 40 anys per dignificar el valencià i assegurar-li el futur.
La ruta de les trobades d'escoles en valencià continua arreu del territori valencià. El dissabte de 9 de maig va tindre lloc a Torrent l'edició número 20 de les trobades d'escoles en valencià de l'Horta Sud. A aquestes trobades va estar la vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, per mostrar tot el suport de la institució a aquestes festes per la llengua. Avui estem a la festa de la nostra llengua, la festa del valencià, la festa de les escoles en valencià, i jo crec que és un bon moment per a reivindicar, després de 31 anys de trobades d'escoles en valencià, el bon fer, el bon treball dels mestres i de les mestres que cada dia es deixen la pell per els nostres fills i les nostres filles i per defensar la nostra llengua. Amb tallers i cercaviles, entre d'altres activitats per als més menuts, aquesta jornada va defensar l'ús del valencià tant a les aules com als carrers. Estem celebrant-ho perquè tant la col·lectivitat de l'Horta Sud, tot el que són les comunitats educatives, l'Ajuntament de Torrent i principalment les escoles de Torrent s'han involucrat moltíssim i tenim una festa un poc especial per a celebrar això, que estem pel valencià. Una jornada d'esplai amenitzada pel músic Dani Miquel i que va concloure amb un correfoc pels carrers de la localitat. L'Eliana millorarà la seguretat vial i reduirà el trànsit en una de les principals vies interurbanes que travessa diverses urbanitzacions. Amb aquesta solució, la Diputació solventa una reivindicació dels veïns que demanaven que s'actuara en les voreres i en la reducció de la velocitat dels vehicles. El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, i el diputat de Carreteres, Pablo Seguí, s'han reunit amb l'alcalde de l'Eliana, Salvador Torrent, qui ha demanat ajuda a la corporació per a millorar i reforçar la seguretat de la CB 336, una carretera que amb el pas del temps s'ha convertit en interurbana. A la misma vez hemos hablado de los problemas que hay de tránsito en toda esa carretera, que la consideramos ya una travesía, y lo que vamos a hacer son actuaciones de pacificación del tráfico ensanchando les aceres. L'actuació forma part d'una reivindicació que signen les 3 associacions de veïns i veïnes de l'Eliana. Estem molt contents per la resposta que hem rebut del president i del diputat de Carreteres perquè farem obres, una via que té molt de trànsit, que té vivendes a una banda i a una altra banda i que en aquest moment la circulació dels vehicles és molt accelerada. L'obra, que es farà en diverses fases, està previst que comenci abans que acabi l'any i anirà del barranc del Lluquet a la rotonda d'Entrepins. La Font de la Figuera va acollir l'encontre anual del voluntariat social de majors de la Unió Democràtica de Pensionistes, on la vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, va assistir a l'acte de cloenda. La Font de la Figuera va acollir l'encontre anual del voluntariat social de majors de la UDP, on la vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, va assistir a l'acte de cloenda. Amigó va felicitar a tots per la tasca tan important que fan de forma desinteressada i solidària amb altres persones majors dependents. El que fem l'administració sempre serà poc per agrair-los no només el que fan ara, sinó tot el que han fet, perquè, com jo sempre dic, els nostres majors són la memòria viva dels nostres pobles, de les nostres ciutats, però és que a més són el nostre present i són el nostre futur. A l'acte de cloenda també van assistir l'alcalde Vicent Muñoz, la coordinadora d'UDP Maria Isabel Tarín, la directora general de Serveis Socials i Persones en Situació de Dependència, Mercè Martínez, i el president de la UDP, José Sanchís, entre altres. Una de les coses més importants és que donem el nostre temps per a totes les necessitats que se puguen tindre. És allò més meravellós que tenim. Més de 2.000 persones formen part a escala nacional del voluntariat UDP. Persones que de forma desinteressada es dediquen a millorar la vida dels que més ho necessiten, convertint-se en un referent per a tota la societat. I anem també per les cases, també ajudem a algunes persones, fent companyia, es passegen també, està molt bé. La soledat que pateixen moltíssimes dones, perquè la majoria són dones majors, per obligació, aquestes persones es porten l'alegria i la transmissió i la comunicació al seu interior. Per tant, són el canal que porta el carrer dins de casa. La jornada va finalitzar amb el dinar de Germanor al Jardí d'Esverdoso, amb tot el voluntariat, les autoritats i així com representants de l'organització de majors. La Diputació de València ha reobert al trànsit la travessia de Massarrojos. Durant les últimes setmanes s'han ampliat les voreres, una obra que millora la seguretat i l'accessibilitat dels veïns. Esta és la primera fase d'un projecte més ambiciós que substituirà la travessia per un itinerari alternatiu que evitarà que els vehicles passen per dins del nucli urbà. Els milers de vehicles que cada dia travessen el carrer Doctor Andrés Piquer de Massarrojos fan la vida impossible als veïns i veïnes de la zona.
Si sumem a d'això unes voreres estretes, és quan es pot entendre el perquè de la lluita i reivindicacions que porten en marxa des de fa molts anys. La Diputació de Valencia ha començat els treballs per solucionar el problema. Una reivindicación histórica de Masarrocho, Rocafort, Moncada, desde hace varias legislaturas y que ningún equipo de gobierno había tenido la decisión que tiene para solucionar un tema que venía enquistado desde hace mucho tiempo. En este caso, la primera actuación que estamos haciendo es la pacificación del tráfico en la travesía de Masarrochos, con la ampliación de las aceras para que sean transitables para las personas y la regularización con semáforos. Eso es la primera parte d'un plan global. I estem contents, jo com els altres veïns, de que ens han ampliat les aceres perquè això és un problema, però clar, nosaltres esperem i així ens ho han promès que se va fer una ronda tirant el tràfic per fora del poble. La Diputació ja està treballant en aquesta solució definitiva, que estarà al voltant de 2 milions d'euros i que assumirà l'institució provincial. És moment de repassar l'agenda cultural per a la Diputació de València per al cap de setmana del 2 i 3 de juny. Gandia, Memòria de la Modernitat. Descobreix el patrimoni artístic de la Diputació de València. Sorolla, Pinazo, Equip Crònica, Genovès, Ribalta, Manuel Boix, Artur Eras i molts més. Memòria de la Modernitat. Els tresors artístics de la Diputació de València. A la Casa de la Cultura, Marquès González Quirós de Gandia. Museu Valencià d'Etnologia. Visites guiades Descobreix el museu. Visites guiades fetes pels conservadors i les conservadores del museu a les sales permanents i les exposicions temporals. Taller didàctic Les fotografies dels nostres besavis. Reproduirem aquelles imatges amb una tècnica de més de 150 anys, molt senzilla, en la qual utilitzarem aigua, llum i paper fotosensible. A més de conèixer la tècnica fotogràfica, podrem veure com jugaven i com vestien. Movim. Taller infantil d'art japonès Hiroshige i la seva època. Passeja per la ciutat de Tòquio a través de la figura del pintor japonès Hiroshige, l'obra del qual s'exposa en el museu i a més confecciona en el taller un penell en forma de peix carpa que et dirà cap a on va el vent. Un taller per a aprendre i gaudir amb l'art de les manualitats, a partir de 5 anys. Museu de Prehistòria de València, taller Guerrers i molt més. Ens aproximarem a l'elaboració i significat que el vas dels guerrers va tindre per a la societat ibèrica. A més, a partir dels personatges representats i dels objectes i els elements que els acompanyen, ens endinsarem en el món de la gent poderosa d'aquella època. Atenció, que també podreu fer-vos el vostre armament ibèric. Animació Biblioteca Infantil. Stonehenge no és una tomba, és un altar per al sol venerar. Activitat infantil dins del cicle temàtic Benvingut Sol, Benvingut Estiu, que se celebra al mes de juny. I recorden, si volen consultar tota l'oferta cultural de la Diputació de València, poden entrar a la pàgina web de la Dipu, www.dival.es, i una vegada dins, polsant en l'apartat on posa Acudim. Se'ns ha esgotat el temps, arriba l'hora de dir-los adeu i ho anem a fer amb música, amb el certamen de bandes celebrat al Palau de la Música de la capital del Túria, de la ciutat de València. Gràcies, com sempre, per acompanyar-nos. Nosaltres tornem la pròxima setmana. Adeu.